Des de dilluns i fins demà dilluns, ADEMA està celebrant la seva Setmana Dental Internacional, la ja famosa Dental Week. El president del Patronat de l'Escola Universitària a ADEMA, Diego González, ha anunciat que l'equip investigador del centre desenvoluparà un projecte de detecció de càncer oral a través de la intel·ligència artificial. L'intel·ligència artificial necessita moltes dades i quan aquestes dades venen de centres multicèntrics de molts de casos, en aquest cas de càncer oral, el que fa és que utilitza aquest coneixement que nosaltres després en un programa li ensenyem a detectar altres imatges que podrien ser càncer oral. Això vol dir que com que nosaltres treballem ja en sistemes de digitalització, el món digital són imatges, sigui un tag, sigui un vídeo, són multitud d'imatges. Nosaltres aquestes imatges els posem dins, un, dins un sistema d'intel·ligència artificial, eh, amb un software li ensenyem a poder-les utilitzar i reconèixer, i nosaltres el que fem després és que cada vegada que li introduïm un cas que sospitam podria ser una, un càncer oral o podria ser una patologia que mos avisa ella, que nosaltres no havíem tingut en compte en el càncer oral, mos avisa i mos diu, alerta, que aquesta imatge és compatible amb un càncer oral. Fotografies de zones de la mucosa oral, per exemple, que tenen una lesió premaligna o maligna, un, una radiografia d'un càncer oral, per exemple, de la mandíbula, una lesió que nosaltres sabem que és maligna i que la intel·ligència artificial ja la té reconeguda i després mos dona aquesta eina per avisar nos quan nosaltres fem una revisió normal rutinària un pacient a la nostra clínica, el programa mort diu, alerta, que tu estàs fent aquí una pròtesi, etc. però aquí tens una lesió que podria ser un càncer oral. En aquest projecte nosaltres comptarem amb centres, no? serà un, un, un projecte multicèntric i serà no només de la nostra entorn, que, que, és el servei de cirurgia i facial de zones espases, que és allà on tenim el banc de càncer oral més important de la nostra comunitat, sinó que també comptarem amb altres universitats europees no? i s'aniran si sumant tots aquests casos de diagnòstic de càncer oral de la Facultat d'Ontologia d'Oslo d'altres universitats europees que introduirem aquestes dades, serà una visió molt més global eh, i, i anem cap a, a la big data no? d'aquestes informacions que nosaltres posarem. Eh, quan més informació tinguem, més diagnòstic precoç del càncer el tindrem. És un càncer que està relacionat amb el tabac i l'alcohol, no? És un, és un càncer que és difícil de disminuir perquè aquestes dues noces, aquestes dues causes, eh, encara que siguin indirectes, sí que influeixen d'una manera i estem xerrant d'un dels deu càncers més freqüents dins la patologia tumoral maligna humana. Normalment passa desapercebut perquè comença amb una lesió incipient, que tots tenim una bòfiga, tots tenim una petita ferida a la boca, tots tenim un petit problema, i això, pues, a ja ens ha d'alertar. Aquest problema dels cànceres és el diagnòstic tardí, no? Un, un diagnòstic que no el feien d'una manera precoç. Realment, el dentista està basat a veure les lesions, que en molt de casos són benignes, Són el que en deien leucoplàsis, eritroplàsis, no entrarem aquí, però sí que els mira i els vigila, però si sí, en aquell moment que els veu, ja pot tenir un programa pot tenir una aplicació que li digui si allò pot ser un càncer oral, serà de molta utilitat. L'ideal és fer aquest cribatge a les persones sanes que no venen per això, perquè quan tu ja ve una lesió que presumiblement és un càncer, en aquest cas oral, ja ve tard, perquè ja ha donat símptomes, ja ha hagut un sangrat, ja ha hagut una lesió, ja li ha creat setenció a un pacient. No, nosaltres volem intentar que sigui d'una manera casual, que amb aquest escàner que utilitza el dentista de la seva consulta, amb aquesta càmera intraoral, amb aquest TAC, amb aquest CBCT que nosaltres li mandam fer al pacient, ja el nostre programa, ja d'una manera automàtica, ens alerta que aquí hi ha unes lesions que podrien ser càncer Aquí se debatrà amb professionals de tota Europa, de vuit universitats europees, aquí hi aquest debat, no? perquè la odontologia ja implica una salut global de l'individu. No? Evidentment, eh, no és així en els sistemes de salut nacional. Tots sabem que la odontologia no entra, eh, l'assistència la dental està sempre apartada, és no, únicament privada, de mica en mica hi ha aquests plans de salut bucodental infantil que s'estan implicant a les persones eh, menors, en els nins, i això pues, ara canvia, canvia perquè veiem que nosaltres podem fer altres coses, no? El diagnòstic de càncer, el diagnòstic de lesions malignes, crec que Uh, mostrem en aquest debat d'aquesta setmana internacional aquí, uh, mostrem la importància que té la salut oral en el global de la salut uh, dels cos humans. Pretenem que la salut oral s'integri no? de mica en mica. Ja sabem que és molt difícil de cop integrar tot el que és l'assistència bucodental. Però sí que sabem que no només es fa un empat, no només es fa una corona, un pont, sinó que hi ha lesions, hi ha moltes lesions a la cavitat oral, segur que forma part del nostre cos i crec que tant de dret té aquesta tecnologia que hi ha a neurocirurgia, a radiologia intervencionista, a totes aquestes tècniques d'oncologia, guiada, etcètera, que és l'ontologia, crec que té aquest moment de digitalització per fer feina en sistemes, en xarxes i sistemes, perquè estem connectats a totes coses. Estem xerrant de Big Data, no? És a dir, Big Data és una excepció dins els programes de protecció de dades. A més, aquestes imatges són anònimes no tindran cap sistema reversible per poder identificar els pacients. Eh, perquè en el Big Data no interessa, perquè tu, no, segons el que vegis, no tornes als pacients. Simplement és una informació que nosaltres utilitzarem per accelerar un diagnòstic, per accelerar un tractament, per accelerar un di... tot, tot una sèrie d'actuacions que fem en el sistema de salut. Però l'anonimització dels pacients és totalment, ja són part del Comitè d'Ètica de les Illes Balears i això ho tenim ben clar. No se pot uh, utilitzar sense un consentiment sense d'alguna una una unes dades que puguin identificar un pacient, que és impossible.